La Teresa és facilitadora de la salut i s'encarrega de l'acollida del pacient i d'acompanyar-lo quan necessita resoldre problemes mèdics. Si vols seure un moment? Sí. L'acollida es pot fer en qualsevol espai, però si es requereix un tractament, també tenen consultes. El sistema de salut cooperativista es basa en un model holomèdic que integra a la medicina científica imperant altres tècniques terapèutiques com per exemple la xinesa o la xamànica. El facilitador de salud es romper con la hegemonía del poder del conocimiento y del saber que tiene el médico. Es mucho más que hacer una atención, es procurar una educación de la salud para la autogestión. No obstante, dentro de nuestro equipo existen varios médicos, incluso especialistas, psicólogos, enfermeras. El primer centre de salut cooperativista de Catalunya funciona de manera autogestionada. Es manté gràcies a les quotes de les persones que hi fan contribucions periòdiques en funció de les seves possibilitats, ja sigui en euros, en una moneda pròpia, l'ECO, o en hores de treball. Aquest primer CAPS s'ha instal·lat al barri de la Sagrada Família, al centre Àurea Social, que depèn de la Cooperativa Integral Catalana. La idea de la cooperativa és de transformació social des de baix, és a dir, vol dir des de l'assemblea i el consens, per intentar autogestionar les nostres vides fora de l'Estat i fora del capital. En 3 anys, la cooperativa ha arribat a la xifra actual de 1.400 socis que s'han organitzat per autogestionar-se en pràcticament tots els àmbits. La salut n'ha estat al darrer, però també han creat una xarxa educativa a través de múltiples tallers, una oficina d'accés a l'habitatge o fins i tot un hort per autoabastir la cuina.